in memòria. Com que no sempre el poema s'organitza entorn d'una subtil reclofada de conceptes. Ara puc dir que avui hem enterrat la Soledat González, que feia 17 anys que netejava les comunes de la fàbrica i un any escàs que s'havia jubilat perquè les cames ja no la servaven. De res no servirà que li dediqui aquest poema, i si dic que cantava mentre feia la feina, no faig sinó narrar fets sense cap importància. La Soledat González mai no havia oblidat el seu poble, a Extremadura, i deia que les glans que compartia amb els porcs que guardava eren de bon menjar i alimentoses. La Soledat González l'havien foragitada del seu poble en acabar la guerra. Tot el que es perd per sempre. Tu, jo, la Soledat González.